Benvinguts a Ràdio Sant Hilari, benvinguts també als que ens seguiu pel Facebook i els que ens seguiu pel YouTube. Gràcies a tots per ser aquí. Comparteixo la pantalla perquè així tots podeu entendre millor el contingut d'aquesta metàfora. I bé, jo sóc la Neus Montfort, estem fent aquest programa per Ràdio Sant Hilari, com us deia, i avui la metàfora que us explicaré seran les dues ranites i el balde de leche. Val? De què va aquesta metàfora? Doncs resulta que la metàfora ens explica que hi havia dues granotes que saltaven i passejaven pels prats que hi havia al voltant de la xarxa en la que vivien. Però un dematí molt solellat, en el que les dues granotetes estaven caçant mosques en el llac, doncs després d'un rato d'estar per allà s'avorrien amb molta... van decidir anar a una granja de llet que hi havia allà molt a prop. He fet així perquè per l'altra sala hi havia una persona. Bé, doncs se'n van anar cap a inspeccionar una mica què és el que hi havia per aquella granja. I aquell dia va succeir alguna cosa totalment inesperada, amb què les dues granotes no hi estaven acostumades, i va ser que quan van donar un salt van anar a caure just dins d'un cubell de llet que el granger s'havia deixat oblidat i amb força llet dins. Al principi les granotes no comprenien què és el que havia succeït, inclús al principi ho van trobar una mica divertit, perquè doncs perquè bueno, veien aquell líquid blanc que era bo, es van omplir l'estómac d'aquella llet fresca i cremosa, però cap d'unes hores van decidir que era temps de sortir d'allà i de tornar cap al seu llac i cap al seu prat, però resulta que les parets d'aquell cubell eren molt, relliscaven tantíssim, eren tan llises, i per a la seva mida doncs els quedava molt alt, i resulta que d'allà no podien sortir, i llavors es van sentir com atrapades. Aviat se'n van adonar compte, se'n van adonar que allò era com una trampa per a elles, per molt que s'esforçaven per sortir d'allí, allò relliscava tant que l'únic que podien fer era continuar nedant i nedant i nedant per a no ofegar-se dins de la llet, perquè és que no hi havia manera de sortir. Però clar, el temps anava passant i les dues granotes doncs lluitaven per sortir d'allà. I s'estaven quedant cansades i no, ja no podien més. Llavors la granota més gran, la germaneta més gran, va dir: "Ui, t'estàs adonant que d'aquí no sortirem? T'estàs adonant que no podem aguantar molt de temps nedant aquí dintre i que no sortirem d'aquí i ens morirem?" La granota petita era més animosa i li deia: "No importa el que pensis, no podem fer una altra cosa que seguir nedant. Nada i nada i no et queixis. Conserva les teves forces, dosifica les teves forces per a nedar." I bueno, doncs les dues granotetes van seguir nedant i nedant, nedant i nedant, sense descansar més, una estona més. Però després d'unes hores, una altra vegada, la germana gran va tornar a queixar-se: "Escolta, que no sortirem mai d'aquí, això serà el nostre final. Ja em fan mal les cuixes i ja és impossible seguir nedant. La veritat, jo penso que ha arribat la nostra fi." La granota gran li va contestar: "A veure, nada i calla, no perdis l'esperança, simplement confia i segueix nedant, no tenim una altra opció, no sabem ara mateix una altra solució." I així una altra vegada van continuar les dues nedant, però el temps passava, les forces menguaven,
I elles no paraven de donar voltes i voltes una darrere de l'altra per dintre del tubell de llet, movent les potetes i mantenint el cap ben alt, ben estirat, per mantenir-se fora de la llet. Però una altra vegada, al cap d'una estona, la granota gran, doncs, bueno, vol dir, ostres, és que és inútil, no té sentit seguir lluitant, no entenc què estem fent aquí, per què he de seguir nedant, no podrem sortir mai d'aquí. I la germana ha dit, doncs, una altra vegada, de veritat, nada, nada, segueix nedant. I bueno, van reunir forces per seguir nedant una mica més fins que la granota gran, totalment exhausta, va tancar els ulls i es va quedar flotant a dins de la llet. Mira, que sigui el que Déu vulgui. La granota joveneta doncs, també va sentir la tentació d'abandonar la lluita, també va sentir la tentació de deixar-se vèncer i d'acabar aquell sofriment i aquell esforç, però va continuar nedant i nedant i nedant. S'anava repetint a ella mateixa, haig de nedar una mica més, haig de nedar una mica més, això, bueno, alguna cosa passarà aquí que trobarem la solució, nada, nada, nada. Jo no em puc donar per vençuda, serà el que Déu vulgui, serà el que sigui, però no serà perquè jo falli, perquè jo abandoni, val? Però el temps passava i cada vegada se sentia també ella més dèbil, li feien mal les cuixes, tot el cos li feia mal, malgrat que seguia nedant, seguia nedant, movent-se. Fins que al final va passar alguna cosa molt sorprenent. Resulta que aquell líquid blanc cada vegada es va anar fent més consistent. Tots sabeu en què es converteix la llet quan l'anem batent moltíssim. Doncs aquella llet s'havia anat convertint cada vegada en algo cada vegada més consistent. La granoteta anava trobant alguna cosa més sòlida cada vegada. I llavors dir a la seva germana, obre els ulls, aixeca't, és hora de tornar a casa, podem tornar a casa, podem tornar a casa, tota contenta. L'alba, la sortida del sol, la va trobar amb una solució, amb una cosa més sòlida a sota de les seves potetes. I què és el que va fer? Doncs va reunir les últimes forces que li quedaven, es va donar un impuls sobre d'aquella casa, aquella base que cada vegada era més sòlida, i va poder saltar per sobre del cubell aquell i va anar a parar a la seguretat del branc. La raneta, la granoteta més gran, sorpresa, contenta, no entenia res del que havia pogut passar allà, no comprenia res, però va seguir els passos de la seva germana. Va fer un salt i es va reunir amb la seva germana petita, al prat. Quina és la reflexió, quina és la metàfora, quina és la moraleja? Doncs ara segur que vosaltres ja heu estat reflexionant sobre quina és la moraleja, però primer deixeu-me dir que jo normalment de les metàfores no dic l'autor, per què? Perquè no el sé, perquè no el sé perquè són anònims o molt d'ells, però d'aquest ens diuen que no sé qui va ser l'autor, però sí que la va publicar. Hi havia un senyor que es diu Casson, que publicava una revista en anglès, Eficiència, que va rebre aquesta història, era una història que la va rebre d'un lector de la revista Eficiència, la va rebre en vers, ell, en Casson, la va publicar en prosa, i al final de la prosa, doncs, hi va escriure la moraleja. La moraleja per a ell era que en els moments més difícils, si sabem continuar remant, nedant, en lloc de donar-nos per vençuts, doncs ens en sortirem. L'èxit arribarà.
I també aquest mateix que són, en el mateix sentit, doncs, en altres columnes, ell escrivia columnes a la seva revista d'eficiència, columnes amb molt d'èxit. En una columna també va dir, seguiu remant, perquè les últimes palades són les que aconsegueixen guanyar la regata. Les últimes palades són les que fan que aconsegueixis guanyar la regata. Què vol dir això? Que gràcies a la perseverança, a no sentir-se víctima, a no defallir, a continuar endavant, encara que no li veiem el sentit, encara que estiguem cansats, doncs podem transformar una situació difícil en una situació d'èxit o en una situació d'alliberar-nos del malestar. És triar l'opció més útil i mantenir-se en aquesta opció més útil. De vegades l'única opció que veiem, mantenir-se allà i que no sigui per culpa nostra que la cosa se'n va en orris, val? Segueix nedant, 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 nedant. A vegades nosaltres no sabem trobar quina és la solució més útil i de vegades ni siquiera sabem veure ni una opció, val? Però sempre n'hi ha, eh? I bueno, en nosaltres està aprendre a veure les solucions o preferir resignar-nos. Aprendre a consultar fora i aprendre coses noves i buscar noves opcions o resignar-nos i quedar-nos una víctima. Per això, el que des de l'Associació de Dones La Violeta us oferim és un taller que es diu Començar de nou perquè aprendràs eines, aprendràs metodologies que t'ajudaran a prendre decisions, a trobar solucions, a mirar noves opcions i això ho podràs aplicar a partir d'ara per a tot el que passi a la vida. I això ho podràs aprendre, doncs, en un taller que s'impartirà el dissabte 21 de novembre pel matí, que durarà 4 hores, que serà presencial i allà descobriràs el potencial que tu tens i que de vegades l'oblidem. De vegades ens pensem que tenim una necessitat i aquesta no és la veritable necessitat que hi ha darrere de les nostres preocupacions. Ens interioritzarem, aprendrem moltes coses noves. Hi ha un motiu pel qual moltes persones no aconseguim el que volem, sigui una feina, sigui una parella, sigui millorar la relació amb els pares, sigui el que sigui. Sigui el que sigui, de vegades no ho aconseguim perquè, primer, perquè no ens coneixem i, segon, perquè no apliquem les accions adequades. Quan, no sé si tu has anat, encara que sigui amb una caiac o amb una barqueta d'aquestes a la platja, que tenen remos per remar. Al principi un es fa un lío perquè vol anar cap a un costat i rema malament i se'n va cap a un altre. O de vegades te montes amb una altra persona i una persona rema cap aquí, l'altra persona rema cap allà. Doncs, si aprens a conèixer-te a tu mateix i aprens a fer les accions adequades, podràs sortir de molts ensurts. I us esperem.